sé que truco lo primero que han de hacer. Ok. Buscar un bordillo. Ens hem de llevar a les 9 del matí i treballar fins a les 6. I quan tinguem pasta com aquest col·lega d'aquí, ens comprem un skate. Després, què hem de fer? Nous manual. Tinguis el nous manual après, vas al bordillo i el fas aquí! Però per tant fluixet. No, però has de picar-la, està. I ja està. No s'ha ni de baixar ni de res.